El pessebrisme cultural és un patrimoni? Evidentment, sí. I a més és un patrimoni material i immaterial, les dues coses. És a dir, material perquè hi ha una llarga tradició de producció d'objectes, d'elements, de figures, de construcció d'escenaris, d'il·luminacions, de moviments, de so. Hi ha un patrimoni que és entre teatral, escènic i artesanal, però també hi ha un patrimoni molt interessant de què representa finalment un pessebre. Un pessebre finalment representa una història que és comuna i atàvica i antiga, que és la creença en tot allò que és màgic, amb les forces del cosmos, en el guiatge de les estrelles, en l'embaràs d'una dona que no ha tingut mai cap marit, amb l'aparició de l'Esperit Sant, amb l'existència dels àngels, amb els missatges que reben els reis i els pastors perquè s'adrecin cap a un indret concret. Tot això en una època que no podem situar en un temps concret, però que evidentment ha tingut diferents episodis o sistemes de representació que han identificat èpoques. Un pessebre, per exemple, barroc o un pessebre contemporani pot tenir les seves diferències. Per tant, és una aportació de la nostra història que parla i condensa històries que són universals, això és el que crec que és més interessant per mi, històries que tenen a veure amb l'invisible, amb la màgia, amb la premonició, amb els guiatges dels esprits, dels àngels, i que tenen a veure amb totes les formes d'espiritualitat, siguin les més ortodoxes o siguin les més atàviques, antigues, o les menys regulars. I a més voldria afegir que en les generacions del segle XXI, entre els investigadors, investigadores, artistes, hi ha una gran necessitat, una urgència de retornar, de recuperar i de posar en contemporani, o sigui, de fer arribar a la contemporaneïtat a aquestes tradicions que són antigues. I què vol dir fer arribar a la contemporaneïtat? Vol dir no repetir, no replicar models que ja existeixen, sinó convertir l'àmbit, el context i aquestes tradicions en un espai on oferir debats, on oferir també dispositius crítics per pensar-nos com a humanitat.